Sota el lema Democràcia versus Tribunals, s'ha constituït a Berga una plataforma de suport a l'alcaldessa Montse Venturós, amb una cinquantena d'entitats adherides d'àmbits tan diferents com la cultura, el moviment veïnal, l'esport, la solidaritat o polítiques, i de procedència tant local com del Berguedà i fins d'altres indrets de Catalunya. La plataforma pretén iniciar una campanya en defensa dels drets i llibertats del poble davant la repressió judicial. El nostre objectiu és exigir l'absolució de la nostra alcaldessa i, a més, posar de manifest el respecte que exigim cap a tot allò que hem votat, cap a tot allò, cap als nostres drets fonamentals com a poble sobirà. Entenem que els alcaldes i les alcaldesses de les ciutats els han de posar i treure al poble. I, per tant, cap tribunal, que és el que s'està intentant pretendre amb aquest judici, cap tribunal, que és part de l'estructura caduca de repressió i de l'Estat espanyol, pot actuar en contra d'aquestes llibertats i contra aquests drets fonamentals que tenim com a col·lectiu, com a poble de Berga. L'alcaldessa de Berga està citada dilluns vinent al jutjat penal número 2 de Manresa en el judici oral acusada d'un delicte de desobediència. Montse Venturós va deixar clar que no pensa col·laborar amb uns tribunals que considera deslegitimats per jutjar la voluntat popular i que des de la defensa plantegen una estratègia de confrontació per respondre a la repressió. L'estratègia que utilitzarem i que en tot cas ja explicarem post-judici, evidentment, però és una estratègia evidentment de confrontació i és una estratègia de no col·laboració amb els jutjats i amb els tribunals de l'Estat, segons els quals a dia d'avui hem comès un delicte, l'Ajuntament de Berga en aquest cas, i en aquest cas s'ha comès un delicte de desobediència que entenem que no respon en absolut a res, quan tot el que s'ha estat fent des de l'Ajuntament de Berga en aquest sentit, o com a mínim des d'aquesta alcaldia, ha estat assegurar i garantir que aquells acords plenaris que s'havien pres en el decurs de l'any 2012 es continuaven mantenint més enllà dels principis polítics que entenem que també eren una peça clau i fonamental per tenir en compte de cara a aquesta confrontació i aquest procés de ruptura amb l'Estat que ja està ben des de fa molts anys i que esperem que ben aviat pugui culminar. A diferència de la primera citació de l'any 2016, quan va ser detinguda per negar-se a comparèixer davant del tribunal, Venturós sí que té previst aquest cop explicar-se per denunciar la repressió judicial. Els canvis en les estratègies antirepressives el provoquen la pròpia situació política i el propi context polític, d'acord? No totes les estratègies antirepressives o no totes les estratègies polítiques ens serveixen per tots els moments polítics. En aquest sentit, entenem que en aquella era una fase d'instrucció, ara es podria donar, en aquella aleshores no es podria donar perquè no estàvem en una fase de judici oral, d'acord? Ara ja estem a la fase de judici oral i es podria donar, per exemple, un judici sense, en aquest cas, la persona acusada, d'acord? Aquí sí entenem que hem d'entrar i no deixar que els tribunals i jutjats de l'Estat espanyol facin un judici per ells mateixos sense la possibilitat que nosaltres puguem intervenir i puguem dir clar i alt què pensem respecte als tribunals i quines són els punts de tot aquest afer que ja fa més de 2 anys i mig que dura. La plataforma en suport a l'alcaldessa ha publicat un manifest en el que es denuncia la persecució que es pretén sotmetre a la voluntat popular del poble de Berga i la determinació de mantenir-se ferms contra la repressió. Exigim que finalitzi la persecució contra la nostra alcaldessa i contra el nostre poble. Una persecució que no és només judicial, sinó que també hem hagut de patir actes vandàlics feixistes als nostres carrers, que, aquests sí, resten impunes. Volem que finalitzi aquesta deriva autoritària i antidemocràtica que ens posa en el punt de mira. El moviment Democràcia versus Tribunals prepara 2 mobilitzacions per dilluns vinent, el dia del judici. La primera a les 10 del matí davant dels jutjats de Manresa i la segona a les 7 del vespre a la plaça de Sant Pere de Berga davant l'Ajuntament per visualitzar el suport popular a Montse Venturós. No es descarten més mobilitzacions en funció de l'evolució del judici.